Aquest estiu, les platges de Blanes són pioneres a Catalunya i arreu de l'estat espanyol a l'haver estat les primeres en ser territori cardioprotegit. Això és perquè els efectius del Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme han assistit a un curs especialitzat adreçat exclusivament al personal d'emergències per l'autorització dels DEA, és a dir, desfibril·ladors externs automàtics. En tenen 14 al seu abast. Aquest any la quantitat de figuradors que tindrem a primera línia de mar és, és augmentat exponencialment. En tenim tres als llocs de socors, en tenim un quart amb una oficina de turisme que està molt propera als llocs de socors, però després de la primera línia de mar en tenim cinc més. Per tant, són cinc i quatre nou en tot d'aquesta primera franja marítima i que els sumem als cinc que portem en vehicles policials i de protecció civil. Per tant, tenim a l'abast 14 desfibriladors amb una primera línia de mar per, per disposar en qualsevol moment doncs que fa que nosaltres aquest any diguem que les platges de Blanes són platges cardioprotegides. El curs d'especialització l'ha impartit la Universitat de Girona, mitjançant el programa de DIP Salut Girona Territori Cardioprotegit, i ha format els socorristes de Blanes tant en l'ús dels desfriladors automàtics com en la reanimació cardiopulmonar que el complementa. Aquestes imatges corresponen a una altra sessió d'aprenentatge que es va fer tot just ahir divendres, un dia abans de la posada en marxa del Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme, que dirigeix Protecció Civil, un servei que s'ha fet efectiu avui dissabte. La veritat és que és una satisfacció poder dir que les nostres platges estan cardioprotegides i que els nostres socorristes estan formats per poder atendre a qualsevol persona que tingui un problema d'aquestes característiques, a més a més de tota la resta que ja fan normalment. No? I aleshores això ens dona un nivell de qualitat de servei a les nostres platges, jo diria, d'excel·lent. No? Per oferir aquest servei es compta amb un total de 22 socorristes aquàtics, dels quals dos són coordinadors que van en bicicleta patrullant a la zona del passeig més propera a la platja. Tots ells estan repartits en funció de les necessitats de servei, els tres llocs de socors fixes que hi ha a Sabanell, la platja de Plana Centre i a Cala Sant Francesc, així com en set torres i cadires de vigilància per setè any consecutiu, el servei depèn directament de l'Ajuntament de Blanes, una gestió directa que també el fa ser pioner arreu de l'estat espanyol, a banda del valor afegit que significa. És un servei que el portem directament nosaltres, és a dir, que el dirigim nosaltres i que té aquest segell de qualitat, és a dir, un segell identificatiu. El que vingui a les platges de Blanes trobarà personal propi, personal municipal de l'Ajuntament de Blanes, amb els identificatius, amb el color de protecció civil, aquest color taronja que dona seguretat i, a més a més, doncs, amb tots els emblemes que l'identifiquen com a personal de l'Ajuntament de Blanes. Això fa que puguem tenir un control de la platja que no pot tenir una empresa privada, és el control de les ordenances municipals. Vetllem perquè doncs, no hi hagi gent que estigui repartint propaganda, gent que estigui fent vendes d'ambulants, gent que estigui fent massatges o, sobretot, la gent que està furtant. Estem en contacte amb policia local i qualsevol cosa que veiem que surt de lo normal els avisem amb ells perquè pugui haver-hi una actuació temprana. El servei de vigilància, salvament i socorrisme que s'ha posat en marxa avui a Blanes s'allargarà fins al 14 de setembre.